Hola, bon dia a tothom. Bé, com ja us he comentat, jo us parlaré dels riscos del consum de peix, entenent com a riscos tot el que vindria a ser el contingut de contaminants que pot tenir tot el peix que nosaltres consumim. Jo treballo al Laboratori de Toxicologia i Salut Ambiental de la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut, pertanyent a la Universitat Rovira i Virgili, que és la universitat que tenim a la província de Tarragona. Llavors, per què ens interessen els contaminants? Doncs perquè, com bé sabeu, estem contínuament emetent contaminants. Tant contaminants que poden tenir un origen més natural, com poden ser erupcions volcàniques, incendis, com contaminants que emet l'home amb les seves activitats, a incineradores, als cotxes i tot això. Llavors, tots aquests contaminants acaben entrant en les diferents matrius ambientals i és a través d'aquí que poden entrar a la cadena tròfica. I nosaltres ens mengem aquests aliments i podem ingerir també a la vegada els contaminants. Llavors, és per aquest motiu que l'Agència Catalana de la Seguretat Alimentària, l'ACSA, està preocupada per la ingesta de contaminants de la població catalana i porta més de 20 anys, gairebé 2 dècades, encomanant-nos estudis de dieta total. Els estudis de dieta total són aquells en els que anem al supermercat i omplim la cistella dels aliments més consumits pels catalans, d'acord? I dins dels aliments hi ha el peix, també. El primer estudi que vam fer de dieta total només hi havia 3 espècies de peix i després, posteriorment, 2 anys després, ens van encomanar un estudi només de peix, en el que vam analitzar 16 espècies de peix i els posteriors estudis de dieta total s'han utilitzat aquestes 16 espècies. Llavors, com ho fem? Anem a les ciutats més poblades de Catalunya per abarcar el màxim de població catalana i la seva representativitat. Llavors, el que comprem són sempre 65 aliments, que són els que l'Agència Espanyola de Consumo i Seguretat Alimentària diu que són els més consumits per tots els espanyols, i aquests estan classificats en 12 grups. Veieu aquí que hi ha el grup de peix, i els peixos que comprem és la sardina i tonyina, sempre fresca i enllaunada, el seitó, verat, emperador, salmó lluç, moll, llenguado, sípia, calamar, cruïssa, musclo i gamba. Llavors, veureu que els resultats que us presentaré, la majoria són dels estudis de 2012 i anterior, perquè l'estudi que estem fent actualment, que vam començar a finals de 2017 i estem fent ara el 2018, els resultats encara els tenim al forn i no ha sigut possible presentar-vos-los aquí. Llavors, els contaminants que analitzem són els que coneixem com a contaminants clàssics, els metalls, les dibenzodioxines i dibenzofurans policlorats, dioxines i furans, que normalment diem, i els diferents policlorats o PFOs. Llavors, entrem en el grup dels metalls. Us aniré explicant una miqueta on es troben, l'exposició, quins efectes tòxics ens poden donar, com estan classificats per la seva toxicitat i després us aniré presentant els resultats. Pel que fa a l'arsènic, es troba de manera natural a l'escorça terrestre i també s'utilitza per la fabricació de plaguicides i esmalts. La major part de l'ingesta es pot venir a través de la dieta, inhalatòria també, i per tòpica molt menys. Quins efectes tòxics es poden provocar? Doncs sordesa, gol, dolors gastrointestinals, alteracions cardiovasculars i del sistema nerviós centrals, patologies en el sistema renal i càncer. I la International Agency for Research on Cancer, que és la IARC, classifica l'arsènic inorgànic com a carcinogènic i l'arsènic orgànic com no està classificat per la seva carcinogenicitat. Llavors, aquests són els resultats que vam obtenir en l'últim estudi i pel que fa a l'arsènic total vam veure que el moll i el llenguado són les espècies que tenen una concentració més elevada, mentre que pel que fa a l'arsènic inorgànic, que és aquest més perillós, més tòxic, les espècies amb concentracions més elevades eren la cloïssa i el musclo per la seva activitat filtradora. Pel que fa al mercuri, que és un dels elements que normalment desperta més interès quan parlem de peix i contaminants, s'ha utilitzat durant molts anys per la fabricació de termòmetres, interruptors elèctrics i piles, però afortunadament ara ja està prohibit. Però tot i així, el mercuri es continua generant en l'incineració de residus urbans, per procés de combustió, també de carbó, producció de clor, etc. I també en erupcions volcàniques i també pel que fa a l'erosió de la contingut de mercuri que es pot trobar en roques. Podem estar exposat a través d'inhalació, de la dieta, sobretot el peix, i també a través de l'aigua de beguda. I si ingerim una quantitat que ens pot començar a fer efectes tòxics, podem experimentar tremolors, convulsions
paràlisis, el que diria és incapacitat per caminar, alteració en el sistema renal, sistema neurològic i fins i tot la mort. La IARC classifica el mercuri inorgànic no ho classifica per la seva carcinogenitat, mentre que el metilmercuri, que segurament que és el que tots vosaltres heu sentit anomenar més, el classifica com possible carcinogènic. I pel que fa als peixos que van comprar, els resultats més elevats van ser per la tonyina i l'emperador, cosa que era d'esperar perquè són aquestes espècies depredadores que van bioacumulant i biomagnificant aquest element. Pel que fa al plom també es troba de manera natural a l'escorça terrestre i s'ha utilitzat per la fabricació de bateries, plaguicides, cristalls, ceràmiques, etc. El podem ingerir a través dels aliments i de l'aigua i ens pot provocar problemes gastrointestinals, neurològics, anèmia, danys irreversibles al cervell, als ronyons, causar avortaments i disminuir la qualitat de l'esperma. La IARC classifica l'arsènic inorgànic com a probable carcinogènic i l'orgànic no el classifica per la seva carcinogenicitat. I un altre cop els resultats més elevats de contingut en plom van ser per la cruïssa i els musclos. I per últim, el cadmi es troba en molt menys quantitat de manera natural a l'escorça terrestre, però sí que és un subproducte de processos de producció de metall, pigments i revestiments metàl·lics. Ens pot arribar a nosaltres a través d'aliments, aigua de beguda i també el tabac, i ens pot causar problemes gastrointestinals, respiratoris, una malaltia que se la coneix com a nefropatia càdmica, bronquitis, rinitis, malaltia pulmonar obstructiva i càncer principalment de pròstata i pulmó. La IARC classifica el cadmi inorgànic com a probable carcinogènic i l'orgànic no classifica per la seva carcinogenicitat. I aquests van ser els resultats, que els nivells més elevats de cadmi es van trobar pel calamar i pel musclo. Llavors, totes aquestes concentracions estan molt bé, però el que sí que ens interessa és veure si la ingesta que nosaltres tenim de tots aquests elements, no només pel que fa al peix, sinó pel que fa a tots els altres aliments que nosaltres podem menjar al llarg d'una setmana, podria suposar un risc o no. I per això el que fem és comparar la ingesta de la població dividida en grups d'edat per la ingesta màxima tolerable que s'estableix, d'acord? Llavors aquí veiem els diferents grups, entre ells es diferencien pel pes que els hi adjudiquem. Els nadons és fins a 7 quilos, infants fins a 11 quilos, nens fins a 20 quilos i així van augmentant el pes per grup d'edat. Llavors, els únics col·lectius que podrien estar més en risc pel que fa a aquests tipus d'elements serien els col·lectius amb menys pes, perquè proporcionalment mengen molt més que no pas nosaltres. Un nen, per exemple, de 7 anys, pot ser que mengi un llenguado quan un adult també. Llavors la proporció és que menja molt més que no pas un adult que pesa molt més i com que les ingestes màximes tolerables estan relacionades pel quilogram de pes corporal, el nadó estaria molt més exposat que no pas un adult. És per això que sortiria que supera lleugerament el llindar, però això no tindria per què suposar directament un risc ni perquè manifestar cap simptomatologia que ja us he estat comentant. Llavors, pel que fa a l'evolució temporal, veiem que encara que hi ha oscil·lacions, per norma general la tendència és a la baixa, tant de concentracions i conseqüentment de la ingesta. I tot això fins ara pel que fa als metalls. Ara entrem al següent grup, que són els compostos orgànics persistents, i com a representants he escollit les dioxines i furans i els PCBs similars a les dioxines perquè tenen la similar toxicitat. Llavors aquests compostos es caracteritzen perquè al ser persistents, si nosaltres els ingerim, poden estar al nostre cos anys i anys, i a més tenen el seu caràcter lipofòlic, el que fa és que se'ns acumulin els greixos i per això és bastant difícil d'eliminar-los. Les dioxines i els PCBs es formen en processos de combustió i incineració que hi ha clor, i la via d'exposició, la principal, és la dietètica. Ens poden provocar erupcions i irritacions a la pell, alteracions en la reproducció, neurològiques oculars, hormonals i hepàtiques. I cada dioxina té assignat un factor de toxicitat. Llavors el que es fa és multiplicar aquests factors de toxicitat per la concentració de cada element i al final tenir un valor. La tetradioxina és el que té la toxicitat més elevada, que té aquest valor de 1. I és la mateixa tetradioxina i tots els PCBs amb efecte dioxina que la IARC es classifica amb el grup 1, que són carcinogènics.
Llavors, aquests són els resultats. La sardina i el moll són els que van presentar concentracions més elevades pel que fa a dioxines i PCBs, amb efecte dioxina, i majoritàriament, com veieu a color blau, la concentració més elevada era de PCBs i no pas de dioxines. I, conseqüentment, la major part d'ingesta també ens ve pels PCBs, no pas per les dioxines. Si mirem l'evolució temporal, veiem que les concentracions de PCBs amb efecte dioxina i de dioxines i furans van a la baixa al llarg del temps i que només a l'estudi de l'any 2000 superaven lleugerament la total daily intake, el que es diu la ingesta diària tolerable, d'acord? Però només lleugerament i en principi no va suposar cap risc per la població. I en aquest altre diapositiu us presento els PCBs en conjunt, els que són similars a les dioxines i els que no ho són. I veieu que majoritàriament les concentracions que es troben de PCBs en els peixos pertanyen a les que no són similars a les dioxines i el moll és el que presenta unes concentracions molt més elevades. I pel llarg del temps, evidentment, les concentracions, ja com us havia presentat abans, han anat a la baixa. Llavors, tots aquests resultats, què fem quan nosaltres ja el tenim? Doncs el primer és presentar els informes a l'Agència Catalana de Seguretat Alimentària, que és el que ens contracta perquè li fem aquest servei. Llavors, aquests resultats també els publiquem en publicacions científiques, a través d'articles, presentacions en congressos perquè la comunitat científica en tingui constància i fem el que hauria de ser més important, és fer-vos arribar a tots vosaltres, el que seria la població més general, d'acord? I a part de fer xerrades i newsletters i tot això, el que sí que creiem que és molt important és que la població tingui aquesta informació d'una manera molt pràctica i que en pugui fer ús. I per això anem desenvolupant softwares, eines, que el mateix usuari, establint una dieta de peix setmanal, pot calcular la ingesta que té d'aquests contaminants. I això és el que us mostro. Portem fent això des de principis dels anys 2000, el primer software que vam realitzar va ser el Ribepeix, amb dades d'aquestes dels estudis que fem per l'AXA. Després vam fer el Ribefood, que no només tenia en compte el peix, sinó els altres aliments, tot i que la població, la major part de contaminants que li arriben és a través de la dieta, és pel peix. Després vam fer el Ribechild, que era una adaptació del Ribefood però per nens. Després el Ribefood el vam adaptar, ens vam adaptar als nous temps i el vam adaptar per una aplicació mòbil. I finalment ens hem tornat a centrar en els peixos. I des de l'any 2013 va començar un nou projecte que era l'ESI Safe Seafood, era un projecte europeu i dins d'aquest projecte hi havia moltes tasques i una era desenvolupar el Fish Choice, que és una eina que establerta una dieta de peix a la setmana pots saber els nutrients que ingereixes i els contaminants que també ingereixes i tenia aquest balanç. Aquesta eina es va desenvolupar en un primer estadi en l'ESI Safe Seafood i ara en un posterior projecte que estem actualment participant, que és el Seafood Tomorrow, l'estem millorant. Estem millorant tota la base de dades, l'estem fent més adaptada per cada país de la Unió Europea, estem afegint una part ambiental perquè està clar que el consum de peix també té una càrrega ambiental i estem afegint altres paràmetres que l'eina que us puc presentar a dia d'avui no té. Llavors, si voleu, fem una ullada, en principi si funciona això. I si tenim algun voluntari que vulgui fer saber la seva ingesta de peix, si no establiré jo un cas hipotètic i veurem com ens mostra els resultats. Tenim algú? No? Aquesta és l'eina, és una pàgina web, a dia d'avui no està disponible com a aplicació, en un futur esperem que sí que ja estigui. La tenim en diferents idiomes i tenim dos tipus, la calculadora simple i la calculadora més professional. La diferència que hi ha és que la professional et dona la concentració. La simple, el públic general el que vol saber és estic per sobre o estic per sota, tant de nutrients com de contaminants. Llavors, anem a la calculadora simple. El primer que et fa és triar el grup d'edat que pertanys. Hi ha des de nois d'entre 10 i 19 anys, també hi ha els nens de 3 a 9, noies, homes, dones embarassades. Si aquest fos el nostre cas, veuríem que surt aquí un missatge que no et recomana el consum de tonyina, perquè el mercuri, ja com heu vist que era el contaminant que estava més present, pot travessar la placenta i podria afectar el neurodesenvolupament del fetus. És per això que posem aquest missatge d'alerta que no recomana i que en concret que no passis dels, si en consumeixes, que no passis dels 250 grams a la setmana. És un missatge més aviat preventiu.
Llavors, bueno, posem un cas hipotètic, que em sembla que la major part són dones, que estem entre 20 i 65 anys, i imaginem-nos que hi ha molta gent, per exemple, que fa un consum bastant excessiu de llauna de la tonyina, perquè tots ho sabem que és bastant pràctic. Imaginem que fem 2 racions de tonyina, que al cap de setmana fem una paella i mengem gambes, hi haurà calamar a la paella també, cloïsses, i em sembla que ja està pel que fa a la paella. I que, per exemple, també anem a la jornada de la tonyina vermella de l'ametlla de mar i ens menjarem el diumenge menjarem rap, una ració de rap. Els musclos no els he triat aquí. No, la ració de més. Com? La ració de més. Com vols dir la ració de més? Hi ha 3 tipus de ració. Sí, perdó, no ho he explicat. Això és ració petita, ració mitjana i ració gran. Com que és paella i no ens mengem un plat gran, per això he posat les petites, i si mengem un peix poso la mitjana. Però això, bueno, cada persona podria posar com volgués. I llavors cliquem aquí a la calculadora. El resultat ens el mostrarà, com que estem a la calculadora simple, amb un peix verd o un peix vermell. Primer tot mirem els contaminants. Aquí, en les primeres eines que desenvolupàvem, només posàvem els contaminants clàssics, dioxines, furans, BCBs i els metalls. Però aquí, com que ens estem també actualitzant, estem començant a posar els contaminants emergents perquè també molts d'ells tenen les propietats de disrupció endocrina i per això són d'interès. I aquí ens salta l'alarma del metilmercuri i ens dona un consell. Intenta comer caballa en vez de atún, i l'altre no tinc molt clar perquè ens surt en anglès aquest, deu haver-hi algun provament d'idiomes, que intentis menjar també amb llenguado en lloc de rap. I pel que fa als altres compostos, els PBDs i tots aquests, ens surten bé l'arsènic inorgànic, només tenim el problema amb el metilmercuri. Intentem anar-ho a corregir i canviarem, per exemple, ja no anem a la jornada de la tonyina i ara haurem de tornar a aplicar tot un altre cop, perquè això no es fa una guarda. Però mengem la tonyina, de la llauna sí que la mengem i menjarem un llenguado, d'acord? En lloc de el rap el conservarem i ens menjarem un llenguado, si us sembla bé. A veure què ens surt ara. Ara el peix ens surt verd, però continua sortint un missatge. Això és que estem molt a prop del llindar. Llavors, el que podríem fer, com que l'altra recomanació que ens deia era que intentéssim evitar el rap, podem treure el rap i posarem en lloc del rap una sípia. I el rap li posem al 0. Tornem a deixar, li tornem a clicar a la calculadora i per ara tots els contaminants ens surten en verd. Des del bisfenol, metilmercuri, que era el que teníem el problema, tots els tenim en verd. O sigui que pel que fa a contaminants, en principi la ingesta de peix sumada a tot el que mengem d'altres aliments, que això el software ja ho té en compte per defecte, que mengem el que l'estadística diu que tothom menja, el que estem fent amb el peix és correcte. Aquí ens surt la gràfica, ens diu cada espècie que estem ingerint quina part ens aporta de cada contaminant, i pel que fa als nutrients ens surt un en blau, que és que estem per sota del que s'espera que nosaltres ingerim pel que fa al peix de nutrients, i són amb els àcids grassos. I llavors hauríem de tornar enrere i intentar millorar això. I què podríem fer? Doncs hem dit que menjaríem una sípia, doncs no mengem la sípia i ens mengem un tros de salmó, a veure què passa. Marquem el salmó, que el tenim aquí. Si ens hem desmarcat tots ara.
principi els tenim tots marcats, tots els canvis que hem anat fent. Perquè fa els contaminants ens surt tot correcte i perquè fa els nutrients, el salmó potser no l'hem marcat al final. Però en principi amb el salmó ja havíem de tenir aquesta aportació d'àcids grassos. D'acord? Llavors, d'això es basa aquesta eina, de poder calcular el que tu menges i poder estar veient si fas les coses bé o no fas les coses bé. Llavors, amb això passem ja a les conclusions i el que no amb aquesta presentació no vull crear, només he parlat de contaminants i no m'he centrat en cap benefici, només ara aquí al final amb l'eina perquè ja hi ha qui us farà la presentació dels beneficis del peix i no ha de ser pas una presentació alarmista perquè tots els resultats que hem anat traient de l'AXA no ens donaven res alarmant, o sigui que la població catalana, en principi, amb el peix que estem comprant tant a botigues, al mercat, al supermercat, en principi tots els nivells estan sota el que és el normal. Llavors, quins missatges ens hem d'emportar cap a casa? Però que sí que és important que conegueu que el mercuri i el metilmercuri s'acumulen en espècies de gran tamany i depredadores com la tonyina i l'emperador. Per això que sí que hem de controlar una mica el consum d'aquestes espècies, però evidentment no menjar-ne cap dia com no menjaríem d'aquestes i no menjaríem de cap altra ni de cap tipus d'aliment. Les espècies de peix blau, com que tenen més greix, són les que acostumen a acumular més compostos orgànics persistents perquè són lipòfils. El peix és el grup d'aliments que en termes generals ens aporta una quantitat major de tòxics a la nostra dieta i per això en aquestes eines ens estem centrant en ells. Es recomana un consum freqüent de peix per tots els beneficis nutricionals que té, no només els àcids grassos omega-3, encara que els possibles riscos derivats de l'exposició de contaminants també s'han de tenir en compte. Cal seguir realitzant estudis per comprovar que la ingesta de la població està dins dels límits establerts pels organismes oficials. I finalment, és molt important que eines tipus aquesta, la que nosaltres desenvolupem, el Fish Choice, es doni a conèixer la població com una eina de suport per dur a terme una dieta equilibrada, perquè quan parlem de dieta equilibrada no només hem de tenir en compte tot el que són els nutrients, sinó que també hem de tenir en compte la ingesta de contaminants. I això és tot per part meva. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció i als organitzadors.